Ja estem aquí, després d'haver fet tot el matí per l'horta i recollint unes verdures i xerrant amb els alumnes de per aquí. I anem a posar en pràctica una mica de cuina. Començaríem amb els carabassonets. Han agafat uns carabassonets molt tendrets i ho tallarem a rodanxetes, no molt fines, que després aniran a la paella o una planxa que tingueu, es salam i es planxam, que quedin doradets banda per banda. Molt bé, ja els tenim passats per la planxa i els anem a col·locar damunt el plat que vulguem posar-li els carabassonets, ja a punt de servir a taula. Posarem una mica de pimienta. Una mica d'oli. Oli verge, aquí a Menorca en feim de molt bo també. Unes escames de sal. Han agafat també unes herbes de per allà. Aquí. Les atarem per posar-li per damunt. Això va molt al gust de cada un. Hi podeu posar alfàbrega, menta, sàlvia, el que us agradi més. Una mica de formatge curat d'aquí de Mo. I també si voleu fer una mica un toque cruixent, que hi hagi diferents textures, hi podem posar 4 nous. I aquí tindríem, tal vegada podeu dir, un carpaccio de carabassonat amb formatge de Mo. I seguim. He pensat també, com que els tomàtics eren molt bons i són així una mica fluixets i estan en el punt de madurs, amb un gazpachito així un poc refrescant, de tomàtic hi posarem fresa, hi posarem poma, un pot de cobròmbol, una mica d'all, i després dur sal i oli, i una mica d'aigua, aigua fresqueta, però és una beguda fresqueta que es pot deixar dins la nevera i se serveix ben fresquet. Ja el tenim aquí triturat, perquè el passam per un turmis, i el que li agrada més finet el pot colar i el que li agradi més pulpa ho pot deixar sense colar. I ho servim en got, en bol, com us agradi més. Per una festa a l'estiu, al jardí, amb 4 convidats, posar un gotet, també queda molt bé. També s'hi pot posar menta fresca, alfàbrega, i li dona un altre sabor també diferent i molt refrescant en el paladar. Jo aquí ho posaria, tal vegada en l'alfàbrega que tenim aquí, una fueta damunt.